27 de març de 2020, Dia Internacional del Teatre. Quadern de bitàcora del Taller Municipal de Teatre d'Alcàsser. 14è dia de confinament a casa a causa de la pandèmia ocasionada del Covid-19. Gràcies al teatre, la situació se suporta amb molta més tranquil·litat, molta més firmesa i serenitat d'esperit. El teatre ens permet conèixer-nos millor, traure allò millor del nostre interior. Créixer com a persona humana. Persona humana? Persona humana? Això és una redundància. Si és persona, és humana. I si és humana, és persona. Crec que la millor característica del teatre és l'emoció. I la seva finalitat és emocionar l'espectador. I l'espectadora què? I l'espectadora? Els autors. I les actores què? I les actores? Els autors escriuen l'obra, però som els actors? Tu, actor? Però són els actors i les actrius qui els donen vida i fan que eixa obra arribi al públic, cada vegada d'una manera, cada representació amb emocions diferents. Quan passe tot això, t'esperem al Taller Municipal de Teatre d'Alcàsser. Però recorda, jo em quedo en casa.